Radioyentes, estamos en Ocaso de Marzo. Licenciado, deja usted de coger aquí taranches. ¿Cómo está usted? La primavera la sangre altera, ¿cierto? Conectamos los noticieros, por favor. Licenciado, ¿qué tenemos hoy? Molt bé, tornant a tenir la canya. Avui tornem a xerrar de percussió. Nuestra amiga la caña, ¿cierto? Otra vez. La percussió ha de elaborar bé l'instrument. Tot és percussió, tot. Pues mireu, ara farem una castanyeta que no van fer l'altre pic. Veus? I fan la canya una altra vegada, l'aixapam i... Qué rapidez. Sí. L'obrim, veus? I davant, una punteta així, veus? Com es quedi això. Dos huequitos pequeños, sí, ¿cierto? Sí, senyor. Otro instrumento con una caña increíble. Suena muy Dolby Surround System, sí? Molt bé. I doncs, això ja tenim una canyeta de canya, també. Amb això m'ho servirà de percutor per altres bandes. Mira, aquí és altra canya, si tenim un amic fuster, en sol sentit, si la mostra, amb això. No logro saber qué es esto. Després li anem passant, amb un guineguet, amb una llima redona, ho anem arreglant i mos queda, veus? Pequeños dientes, eso es. I què fam? Una canya, una altra canya, veus, forastera, canya de bambú. Para que nuestros radioyentes se escuchen. D'acord. ¿No qué sonido? Un altre impediment, més coses de canya. Un ossos de canya. Que a partir de canyes d'un 20 i pico, d'un pan, anant davant d'un centímetre a cada escaló, fins que mos queda una... Bé, que instrumento muy chamán, ¿cierto? Això el podem tocar amb un castillet de canya, en som ara tranquil·les, en les estidores, amb una altra castilleta. Ben que dir que la percussió és fer xocar doblement. D'acord, després, aquest és de canya, però a Sineu tenc molt d'amics que van torers, això, les destivaron a un puesto que sabes que menos o que brillo. Son huesos, ¿cierto? Son reales, ¿eh? Això són els ossos de la cama. Me recuerda mucho las tribus de Chihuahua. No ho he inventat jo, això, els antics de sempre. I doncs aquí també... Y tribus tumbureñas también, ¿eh? Percussió. Montó una orquesta, licenciado. Ara aquí tenim, per exemple, una botella d'Orambo, ja m'ho diràs tu. Orambo, que devia ser de Pinyer. Era aquí dalt. Normalment s'omple anís del mono, perquè els anís del mono estan en fa sostingut i aquells estan si bé mal. Què passa? Patrocinado por Chifonet, ¿cierto? Sí. Ara mira. Nos estábamos encontrando el trinchet, ¿cierto? Pero así. No, però per percudir vas tu coses de metall mateix. Són unes estidores, per exemple. Si ara fem una festa aquí, és el primer que tinguem. Les botelles que van bé són les d'anís, aquell tipus anís del mono, perquè té molt de regulació com això. Però aquella també estic content, va bé. Més coses. Señor licenciado, ¿necesita usted refrigerio? No. Pues, prosiga entonces. Veus? Percussió. Tot és percussió. Es un picarón, ¿no? Sí. Per exemple, a Mallorca, i per tot, antes de dir les rentadores, la gent anava a rentar a la pica, en el pou, i on el riu allà on tenien, i veus, això és un post de rentar.
¿Ves? Con este ritmo limpísimos quedaba todo seguro. Molt bé. Ve que dir, és per curiós a tanta cosa que... això és una llogueta de nen petit. Mireu, ¿Eso qué es, licenciado? una llogueta de nen petit. Són diferents trossos de fusta més curt, veus? S'ho venda per curiós. Ara en farem un... Bé, podem fer... Ara que estan molta canals i tenim temps, se fan per la meitat una branqueta, veus? I davant de... Mireu, bé, ¿Cierto? mira-ho, veus? 8 cervezas nos dieron. Que molt bé, ja tenim un instrument per curiós. Fue una larga noche, pero mira, Una altra fíjate. cosa, nen, he trobat aquest pot per dins... El rebuig, ¿cierto? Sí, el rebuig. Nen, quant instrument veus aquí? Pues aquí veo dos, un palo y una caja de resonancia, ¿cierto? Bé, sí, doncs, en Topal podem fer, per exemple, un tambor. Això és un tambor. Després, Qué ingenio, licenciado. obrim, saps què és això? Això és Parece- un pedrol de sembrar. Garbanzos, parece. Pedrols. ¿Eh? Però hi pot posar també pedres. Ho tires aquí dins Mezcla de ¿No? café. Y ya Qué bien tenemos- huele. i ja tenim... ¡Unas maracas, licenciado! Molt bé. I ja aquí per un més, ja, sí. I vam això... No lo hagan en casa. Sí, no, m'encanta. Veus? Hauríem de cridar. Veus que van fer aquell pedaço? Ho Sí. volem fer amb un tros de pot calçador? Sin tapadora, ¿cierto? O- Sí, sí, está como un poquito escañado, ¿no? ¿Cierto? No, està escanyado. Estimado licenciado, entonces finiquitó todo hoy. Sí. Entonces podemos ir a hacer un pequeño vinito, ¿cierto? Aquí dona un pot de moriqueta, no? Vamos a ver, licenciado. Després, veus? Amb un pot... La percussió és per tot, veus? Aquí farem música, dansa i percussió. Sí, sí, muy bien, pero descorche ya la botellita de vino y si te gustó este video. ¿Dónde está nuestro estimado Carlos? Está acá manejando el carro, Muki la Muca. Si le gustó el video, denle like.